Qui ets va néixer ara fa 10 anys com a peça narrativa, Quiet, que és el que jo m'he dedicat tota la vida a fer, a escriure històries, a intentar viure del cuento, en realitat. A partir de la crònica, que és un gènere entre narratiu i periodístic, vaig aprendre a acostar-me a la realitat més intensa que vivia, de viure amb un fill quiet, amb un fill diferent, amb un fill pluridiscapacitat. Aquesta experiència, que va voler dir verbalitzar el terreny de joc del dolor i del plaer, tot junt, que és totalment indestriable, de seguida vaig veure, i molta gent em va fer veure, que tenia allò que s'anomena una força dramàtica, que tenia una capacitat de moviment des d'aquesta quietud. De manera que gairebé des del principi, des d'un gran festival que vam organitzar, que es va dir Mou-te pels quiets, se'm va instal·lar al cervell, entre ceia i ceia, que el quiet hauria de tenir una versió, una nova escriptura, una nova manera d'explicar aquella mateixa història que fos per a l'escena, que fos teatral. Han passat els anys, han passat els processos, l'escriptura ha anat evolucionant i ara, afortunadament, gràcies a un equip de professionals del teatre, de gent que s'acosta a aquest llenguatge des de la seva pròpia manera de veure'l i des del seu propi discurs, Quiet ha esdevingut Qui ets.